Ei, molt bones a tots, benvinguts en un nou vídeo amb el Johnny. Valès. No sé si fa poc vau veure a l'últim, bueno, un del vídeo que vaig fer del Pokémon Challenge. Que va ser un error fatal. Fatal, catastròfic, catastròfic. Bueno. Sí, ja me'n vaig ficar de cara a la paret amb un barret de burro. És veritat, com està la cinta o penjat de cinta adhesiva o... Ah, en sèrio la cinta... No, si ho fem els dos a la vegada. Ah, sí, veritat, que coi, fem els dos, eh, amb el coi fraternitat. No vull tornar aquí. Bueno, doncs, ara junts amb el Johnny, doncs farem el repte junts. I suposo que sortirà molt millor, no? No ho sé, ve de saber, potser caurà un meteorit i destruirà l'ordinador. Bueno. En tot cas, tenim el llibre ja, agafa el llibre i el llibre per ajudar-nos. I vale, pues... Sí, no cal... Sí, no, les... Vale, pues li donem el d'això. Vinga, corre! Bulbasaur o... Bulbasaur. Sí. Ibisaur. Ibisaur. Venusaur. Et seré sincer, jo els inicials no em sé el nom, però... No entendré mai com un ser com tu pot ser tan estúpid! Què m'estàs dient? El seu és més xungo, saps? Charmeleon. Charizard. Charizard. Squirtle. Wartortle. Blastoise. Caterpie. Està perquè t'ho vas aprendre allà... Metapod. He après... Per número, per número... Comptant la Pokédex, no sé... Ah, Butterfree. Ah, és veritat. Era... Butterfree, sí, Butterfree, de llibertat. Sí, sí, Butterfree. Butterfree. Ja està. Jo també pensava que era F-L-I, de volar. Ja, però és Pokémon. No segueix les normatives de l'anglès, japonès... espanyol mentre sabeuen. Bueno, doncs... Widel, Kakuna, el Pokémon Capullo. Sí, sempre me'n recordaré d'aquest. Està malament, em sap greu, és que està malament. Vidri... Vidril, no. Beadril, no. Vidril... Ah, no la L. Ratatà. Ratatà, ratatà. Amb doble T. Ratatà, ui. La seva audició. Raticate. Pikachu. Raichu. Raichu. Crec que no ho vas posar, el Pikachu i el Raichu. No? M'estranya molt. Quins són els d'aquests? Ah, el Pidgey. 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 I Pidgey. Pidgeot. Pidgeot. Hòstia. Pidgeot. Ara. I ara el Pidgeotto. Aviam, el 21. Raticate, bueno, ja sé, passem, anem a la Kazam. O... Abra... Cadabra, Com es nota que va posar una aposta? A la Kazam. Dito, Lapras, Electabuzz, Electabuzz. Ah, crec que és... Amb dos les zetes. Amb dos les zetes, veritat. Magmar. Eevee. Magnemite. Magneton. Magneton. Slowpoke. Slombro... Què m'estàs fent? Has fet algú? No. Bueno, si vols, no sé, en fi, eh? Slombro... En fi. Slombro... És Slombro, no? Ah, Slombro? Quin? El de... La evolució de l'Slowpoke. Slowpoke... Va, ho has atacat jo de poc, de Pokémon. Bueno, aviam. Jolteon... Sí. Vaporeon... Flareon...
Miu. Miu. Els raros, Mewtwo. També el, com es diu, el drac aquell. Voltres. Voltres. Zapdos. Articuno. Com es diu el drac que és taronja? El Dratini. El Dratini. Dragonite. Dragonite. I Dragonair. Night. Dragonair. Vale. Val. El Porygon. Porygon. El Tangle, sí, el Tangle l'he ficat. Vinga, va, això no pot ser. Ah, sí, coi, el Gengar. Això. El Gengar i el Gastly. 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 El Hunter. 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 Gengar. Gengar. Quin més, quin més? Voltor. Electrode? Sí. No. Electrode. La tercera part. Et falten més de Pokémon de tipus sí. Normal. Ens queden 600 minuts, sí. Hauríem de parar el temps, ja. No, no, no es pot parar el temps. O viatjar al passat. Ojalà, no. Tot jo, no està aquí, ja. Sí. Coi, quins més? El Porygon 2 no pot ser. Ah, sí, coi. Jo sé quin, el Miau. Ah. Miau. Persian. Persian. Ah, com es diu l'Snake aquell de Brie? Arbok i... I també hi ha el del gas, que és... Team Rocket, eh? Sí, Team Rocket. Gasly, Gasly no, el... Això, Coffin. Coffin, Weezing, sí, Weezing. Em falta... Ah, Ekans, no? Ekans, sí. I també el que rebota el aquell fantasma que rebota també del Team Rocket. Que és blau, és un fantasma blau. El Wobbuffet. El Wobbuffet, sí. El Wobbuffet és de la segona generació. Uau! Uau! Malament. Vale, va, fiquem pausa un moment. Sí. I podem consultar tres, vale? Vinga. Tres. Pausa. Ara, està pausat. Està pausat, vale? Sí. Anem a mirar tres. Obro això a l'azar, eh? Ah! El Jigglypuff i Wigglypuff. Jigglypuff. Bueno, fem poder mirar tres pàgines. És que aquí hi ha dos i ja els he vist. Uau. Vale? Jigglypuff. Bé. Saida. Bueno, Saida. En aquest cas només en serveix un, però ja va bé. I... És el 54, vale, i... Ah, mira. El veig per la Whipping Bell, veus. Mira que són dels Pokémon més ben... Vale, doncs pues, Steph, sí. Guarda tu les pàgines i ja l'anem a mirar. Aviam, tornem, eh? Aviam. Ah, sí. No crec que es vegi bé. Ui, i... Paf. No. Aviam, Wigglypuff de... No sé si ens ho mirava això. Wigglypuff. Menys em veieu amb... Wigglypuff. Deixa la... No sé. M'estàs en tot moment. Vam fer. Que sembla que estiguem a les 11. Bueno, deixa'm. Ah, sí. Wigglypuff, Wigglypuff. Wigglypuff. Allò perquè veig més rara, eh? Jigglypuff? Que això és abans de que hi hagués la tecnologia. La tecnologia, sí, és un llibre. Wigglypuff? No, Wigglypuff. No. Wigglypuff? Wigglypuff. Wigglypuff. És que jo flipo, eh? Wigglypuff. Vale, següent pàgina. Psyduck. Psyduck, Golduck. L'has posat Persia? Golduck, sí, ja l'he ficat. No. No l'has posat. Sí, està. Persian, just a sobre. Golduck, ara. Vale, següent pàgina. Bellsprout. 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 Whipimble. Whipimble. Pictribel. Pictribel. Ah, sí, els ous.
els ous. Increïble. Ah, és veritat. Els ous, els que... El gold, Golden? Executor. Executor, no. Oh, els ous. També hi havia la palmera. La palmera, crec que era... Gold, no sé, crec que era... No. Gold Tech, o no? Marowak, Kang... Gaskan? No. Kangaskan? No. Ah, sí, els cucs, els has posat? Quins cucs? Els cucs. Els cucs, el que hi ha un, després l'evolució de dos i després l'evolució de tres. Caterpie i Weedle. Ah, val, sí. Vale, pues, bueno, està tampoc bé, tampoc de lo meu... Bueno, estem a punt d'arribar al 5, eh? Ens queden 3 minuts per arribar al 5. 3 minuts per arribar al 5. I una altra pausa? Mirem més? 3 més, 3 pàgines més? Home, 3 pàgines suficients. Són lo suficients com per aconseguir el 5. Veiem, eh? No, un moment. No, ja passo. Vale, primera pàgina, Sandio i Sandlash, mira, aquests ens falten. Sí. Següent pàgina... Parasek i Venonat, vale? I, tercera pàgina... Tentacle i Geodut, o sigui, tio, ens hem deixat el Geodut, eh? Veritat, el Geodut. Ah, ja hem sortit els pokémons de lucha. Ara, mira, pilla, perquè... Sí. Els pokémons de lucha, com per exemple, el que té el mini, que no recordo mai... No em sé els noms, jo. Com et saps tots els noms? Graveler, perquè he jugat. Jo sí, però és que jo flipo. Golem, Machamp, Machamp, Machoke, Machamp, Machoke... Bueno, anem a ficar. Ah, sí, Sandsreu? No sé com es pronuncia. Sandsreu. Sandsreu. Sandlash. Següent pàgina. Parasek. Parasek. I Venonat. Venomoth. Següent pàgina. Tentacool. Ai, el... Tenta cool. Doble O. Vale, sí, veritat. Tenta cool, és una persona cool. Ah, el Machop, cony, Machop, vale, sí, ja està. Vale, no, aquest ja està, ja n'hi ha més. Has posat els de lucha, el de... El de lucha que és petit, el pes que té quatre mans. Hitmonchan, Hitmontop. Tots aquests són els especials i no me'n recordo, eh? Especials, veritat. Especials com, per exemple, no sé si et són... No, aquests són de més generacions, endavant. Un minut. Un minut. Txan, txan, txan! Que fort, eh? No em surt. No. Molt malament, eh? Molt malament. Molt, sí. Jo flipo, eh? Ets vale, no... va. Parem. No, però mirem, és que llavors ja es fa trampes. Sí. Doncs patxem una mica. Pokémons de... dels pocs que no hem dit serien Pokémons de tipus psíquico. Però és que el Pokémon amarillo, bueno, la primera generació no hi ha molts de psíquico. No hi ha molts de psíquico. I de dragón menys. No, no, bueno, no he dit dragón, però més, crec que més hi ha un de dragón. No, no, però en fi. Pokémons normals. Pokémons normals... Quins són els típics Pokémons tocapilotes que et trobes en el d'això? Els Pokémons fòssils, l'Aerodàctil, el Kabuto, sí. El Kabutops, el... Espera't, Bueno, aquests ja són... Sí, veus? Ja... Veus com és una manera de reflexionar? Ubone, Aerodàctil... Segueu amb els consells, sí. Són els consells de Déu, eh? Quins més? Mira, veus els fòssils? Sí. Aerodàctil,
Ja està, no m'agrada. Aerodàctil, Omanite... Com és el tallagespas aquell que té? Omanite, o... Omastar... Omanite, Omastar... Kabuto... Kabutops... Aerodàctil... Quin ja entra d'Aerodàctil i l'Articuno? És que ara m'he quedat flipant... L'Snorlax! Tio, l'Snorlax, no! El Liquitum, l'Slombro... L'Slombro. El Mankey, el Primit, Growlit... Veus? El Growlit m'he recordat, però no me'n recordava com se feia. Com se feia. El Poliwag, el Poliwag, el Poliwag... Veritat, saps? El Zubat, el... Tio, el Zubat, el que... El pesat! Això no... L'Odis... L'Odis... Sí. El Diglett... L'Espiro... Ja deia, és que pensava, hi havia algun volador... Saps aquí, quin m'estaven recordant tot el rato que em sortia aquí? Aquest d'aquí, que és una abella. No, no, la de l'abella ja l'havia ficat. No, oh. El Pokémon de la quarta generació, aquell que és una paloma. Una paloma? El Pidó. Sí, ja veig. Aquell que és una paloma que el tinc ficat. El no. Magikarp, el Pinsir, el Jinx, el Psyder, Mr. Mime, Star Mysterio... Hòstia, el Mr. Mime. Em fallen molts, però... Bueno, yes, that's something. Ja, ja sabem més que tu que abans. Sí, bueno, però perquè em vaig llegir una miqueta, però... Bueno, perquè estava jo i t'he ajudat alguns, val? Bastants. Bueno, sí, a sobre que t'has ajudat a reflexionar, sí, t'has refet vale. Tirar-ne 400. Bueno, bueno. El Martí Mai, també puc un favorit. Que has escrit, s'ha sigut jo que me'n recordo com s'escriuen sí, alguns. Sí, però t'he ajudat, coi. Si no, hauries anat fa 30 hores. Ja, també. Ai, pobrissó, ja soc superior, soc Déu, soc el qui t'ajuda a... Bueno, llavors, què? Puc passar al següent nivell i buscar el reto de la segona generació? Has aprovat. Sí, he aprovat. Has, has tret un 86 de 151. Has aprovat amb un... Calculadora. Ah, no, calculadora. Calculadora. Has aprovat amb un... Ara perquè, 80... ara perquè sortia un quadre i pico. No. Has aprovat amb un... 5,69, 53, 64, 23. Un 5 i mig. No, 5,70, 5,7. Un 5,7, justet, és un aprovat justet. Ah, 5,7. No, no pot ser. A veure, això a la uni et diuen a la merda. Sí, la uni és la uni. Ai, bueno. Pobresa. Doncs, ale. Bueno, xatos. Nois, ah, mira, anem a aprofitar. Ara faré un tuit. Un tuit. Oh, mira, poc et des. Te... Això fora. Vale, ara... I ara, què hem ficat? Aprovat, no? Sí. Aprovat. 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 Amb un 5,7. Un 5,7, va. Cada subliente. O en fi. Pues sí, en fi, va. En fi. En fi. Com no? La paraula... Tarat! En fi, doncs bueno. Doncs bueno, nois, Fins ja aquí. He aprovat, buscaré ara per la segona generació, aviam si hi ha, que segurament hi haurà. No. Com que no, ja haurà de ser. Ara quan tenim el vídeo mirem. Vinga, xatos. Pues, nois, ens veiem al pròxim vídeo i adeu. Vinga, adeu, xatos. Continua s'estén més alt que jo, Muah!